De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Quan vulgueu, tenim dos minuts, una mica menys sí? de dos minuts. Endavant. Perfecte. En directe, ens acomiadem. Tornem demà més Extra Radi a partir de les 4 de la tarda. Moltes gràcies. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.